El proper diumenge, la gent comuna, la gent de baix, la gent dels barris, la gent treballadora, tornarem a fer història. Tornarem a fer història en aquesta ciutat i demostrarem al món que sí que es pot, que ens ho hem de creure nosaltres, que ens hem de preguntar a qui li convé que nosaltres ens deprimim o a qui li convé que nosaltres ens barallem entre nosaltres. Els hi convé als que han manat sempre, als que volen mantenir els seus privilegis, als que volen mantenir un sistema que genera desigualtat, patiment i corrupció. Només amb ells els interessa que nosaltres ens deprimim o ens barallem entre nosaltres. I no ho podem permetre. Barcelona ha de ser més que mai ciutat valenta, ciutat oberta, ciutat acollidora, ciutat feminista, ciutat republicana, ciutat democràtica, i enviar el missatge al món que se senti a cada racó, a cada ciutat, que sí que es pot, que sí que es pot, que ho estem demostrant, que ho estem demostrant i ho esteu fent vosaltres. I per mi, us ho dic de tot cor, com a filla de Guinardó, com a dona de classe treballadora, com a persona que ha estat... persona que sap el que és no arribar a final de mes, com a persona que sap el que és enfrontar-se a un tall de llum, com a persona que sap el que és el que et tallin el telèfon, com a persona que sap el que és sentir vergonya perquè no arribes a final de mes, com això que som, perquè som això, i ens podem mirar a la cara 4 anys després i ens podem reconèixer, per això us dic que em deixarà la pell per demostrar que aquesta ciutat valenta dona un missatge d'esperança a tot el món i que és un honor, és un orgull ser la cara visible d'aquest procés col·lectiu. I sempre, sempre, sempre estaré profundament agraïda per aquest procés col·lectiu ple de tendresa, ple d'amor, que desafia un sistema d'injustícia i està disposat a fer el que calgui per demostrar que hi havia alternativa i que podem fer un món molt millor. Vosaltres ho esteu demostrant i per mi serà un honor un cop més ser la vostra alcaldessa. Moltes gràcies.